Ara anem a construir una pista d'obstacles per al nostre tanc. Primer objecte, per dibuixar objectes irregulars podem servir diferents formes. Això podríem representar que són rocs, quan apareixen diferents, inclús podria fer una rampa. Per fer línies rectes he de mantindre el botó Shift, pulso i notar que més o menys es podria crear diferents objectes també. En aquest cas ja el que provaria és simular, si és que no apareix, perquè el nostre disseny no apareix, doncs a veure, agafar una mica de velocitat i veiem que apenas pot pujar. Una forma d'augmentar la força del nostre arbre, el seleccionem, height, i això és la força i això és la velocitat. Nosaltres més que velocitat ens interessa força. En compte de 100 poso 500. Ja veuré ara què passa. La velocitat, fixeu que és la mateixa, però en aquest cas doncs va pujant més o menys. Més o menys va pujant, però aquest no pot. Fixeu que la cadena llisca.